Hola, molt bona tarda. El programa d'Horts Urbans de Terrassa ha rebut 9 sol·licituds des que es va aprovar el passat mes de febrer. D'aquestes 9 ja n'hi ha 2 horts que funcionen, una a la Maurina i una altra al carrer Montserrat. El darrer que ha acceptat l'Ajuntament es cedirà a l'Associació de Veïns de Can Tossell. De seguida els hi expliquem, però abans altres titulars. Enric Mata acusa el Banc d'Espanya de no avisar les caixes de la crisi. L'exconseller delegat d'Unnim ha comparegut al Parlament de Catalunya. També ho ha fet l'exdirector general Jordi Mestre i l'expresident Jaume Rivera. Es presenta el cicle d'activitats Terrassa en òrbita que pretén aprofundir en la innovació en l'àmbit del Festival Terrassa Noves Tendències. La iniciativa s'emmarca en l'Orbital 40, on just després del TNT es faran 3 conferències. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya estrena l'exposició Potassa a Súria, 100 anys. L'equipament dedicarà a partir d'ara un espai a les empreses centenàries catalanes. En 7 mesos, l'Ajuntament ha rebut 9 sol·licituds per gestionar horts urbans. Són terrenys municipals que alguns històrics cedeix a entitats veïnals i ampes d'escoles. Can Tossell és el darrer barri que en tindrà un. Estarà gestionat per l'Associació de Veïns i l'utilitzaran famílies amb dificultats econòmiques. Can Tossell tindrà, abans no acabi l'any, un hort urbà. L'Ajuntament cedirà en unes setmanes a l'Associació de Veïns aquest solar de 1.000 metres quadrats, situat entre els carrers Gregal i Tramuntana i l'Avinguda de Portugal, al costat de la comissaria dels Mossos. De l'hort urbà en podran fer ús 20 famílies sense feina o amb dificultats econòmiques. Com que ja es preveu que la demanda superi amb escreix aquesta xifra, les famílies beneficiàries es podrien anar renovant periòdicament. La idea es que sea un huerto comunitario, no es parcelado, sino todo el que venga a trabajar, se hará unas comisiones, se harán unos horarios y todo el que venga a trabajar tendrá derecho a llevarse una parte de la cosecha. La idea es que sobre para repartir entre las familias más necesitadas que no hayan podido venir a trabajar al huerto y al rebost. L'Ajuntament es farà càrrec d'un arranjament mínim per un import de 7.000 euros i que inclou la descompactació i anivellament del terreny, la instal·lació d'una tanca perimetral i l'escomesa d'aigua. El programa Horts Urbans es va aprovar al ple del mes de febrer amb l'objectiu de treure profit d'aquells espais sense edificar i que, amb un altre ús, poden beneficiar moltes famílies. Hi ha un munt d'espais a la ciutat que estan buits, i que previsiblement estaran bastants anys buits sense edificar o fer equipaments. Davant d'això i que cada vegada hi ha més necessitat social als diferents barris i que també hi ha més inquietud per tirar endavant projectes comunitaris, vam pensar que era una bona idea donar un ús a aquests espais que no en tenen cap i que estan buits. De moment s'han sol·licitat 9 horts urbans, dels quals ja en funcionen 2. Un a la Maurina, gestionat per Sembrant Ciutat, i l'altre al carrer Montserrat, que gestiona Plantem-nos. El de Can Tossell serà el primer que gestiona directament una associació de veïns. Els altres els han demanat entitats veïnals d'altres barris i ampa d'escoles. L'Assemblea en Defensa de la Sanitat Pública s'ha tornat a manifestar davant Mútua. L'associació continua denunciant retards en les visites i una creixent privatització del sistema sanitari públic. L'Assemblea en Defensa de la Sanitat Pública s'ha concentrat un dilluns més davant de Mútua de Terrassa per protestar per les retallades que afecten el sector. Ho han fet una vintena de persones, tant usuaris com personal sanitari. L'objectiu de l'associació és esdevenir un grup de pressió davant el retrocés, diuen, que està patint la sanitat pública. Denuncien visites mèdiques que es retarden o no arriben, esperes maratonianes a urgències i propostes perquè les operacions siguin privades. Tinc una artrosis degenerativa, que cada vegada va pitjor, no? El ser degeneratiu ja és això. I llavors, des del mes de juny, del 7 de juny que se'n va visitar, se'n va passar a l'especialista per primera visita, se'n va dir que se'n passaria una altra a la visita ja amb analítiques, amb tot, i encara estic esperant que m'ho faci. Estic amb brots, que cada 2 mesos així tinc un brot, estic amb parxes, i estic cada dia amb el parxe quan no se sap realment el meu tractament quin ha de ser, perquè no tinc la visita de totes les gestions que m'han de fer. L'Assemblea en Defensa de la Sanitat Pública és activa des de principis d'any. Ara estan en converses amb l'Ajuntament per aconseguir un local. Volen recolzar, orientar i acompanyar aquelles persones, sobretot la gent gran, per fer reclamacions davant d'esperes que superin els 6 mesos. Es concentren cada dilluns a 2:15 de la tarda.
Continua el treball de la Comissió d'Investigació sobre la gestió de les caixes catalanes. Aquest dilluns han comparegut al Parlament tres exdirectius d'Unim Banc. Es tracta de Jordi Mestre, Jaume Ribera i Enric Mata. En la seva intervenció, Mata ha acusat el Banc d'Espanya de no advertir l'arribada de la crisi immobiliària. També ha retret al govern socialista de Zapatero que imposés a les caixes uns requisits impossibles de complir. I pel que fa al sou que cobrava i a la seva pensió de 110.000 euros nets cada any, Mata ha assegurat que és el mateix que cobraven altres directius d'empreses similars a Unim. El cicle Terrassa en òrbita és una iniciativa de l'Ajuntament que vol fomentar la innovació i la creativitat entre la ciutadania. Un projecte de divulgació que comptarà amb tres conferències obertes a tothom. Terrassa vol aprofundir en la innovació i ho vol fer en un àmbit on la creativitat és protagonista, el Festival Terrassa Noves Tendències. Amb aquest objectiu posa en marxa el cicle d'activitats divulgatives Terrassa en òrbita per donar a conèixer i promoure la innovació entre la ciutadania. La iniciativa deu el seu nom i s'enmarca en el Parc Científic i Tecnològic de Terrassa Orbital 40. I davant de la indústria cultural, davant d'un festival com el TNT, pensàvem, de comú acord amb el seu director i amb tot el projecte del Centre d'Arts Escèniques, que era una oportunitat molt bona per mostrar-ho, per mostrar els actius que per un costat té la ciutat en aquest sentit i per l'altre donar valor a la indústria cultural, donar valor a la creativitat, que aquesta també pot ser cultural. Estem molt contents de que a nivell de ciutat s'assumin aquests esforços, no? que la indústria i la cultura cada vegada es vegin més properes i es vegin més possibles sòcies, no? I perquè poden aconseguir molta innovació. Just després de la celebració del TNT, de l'1 al 7 d'octubre, es faran tres conferències. Dimarts, dia 8, es farà la primera, Teixim la innovació, teixim el futur, a l'espai Quadrant Punt Zero, a l'edifici del Vapor Gran. S'hi farà una taula rodona sobre el futur del tèxtil europeu. Dimecres, a l'edifici Gaia del campus de l'UPC, Connectem la innovació aplegarà els principals grups de recerca de la Politècnica i de les àrees d'investigació del Centre Tecnològic Leitat. L'objectiu és fomentar projectes innovadors amb sortida al mercat. La darrera activitat d'aquest cicle serà dijous al Diari de Terrassa. Sota el títol Debatem la innovació, experts en l'àmbit de la innovació explicaran diferents maneres d'abordar-la i entendre-la. A més, un centenar de joves de 5 centres formatius de la ciutat han fet tallers creatius per fomentar la creativitat i la cultura de la innovació. A tots ells se'ls ha presentat un repte. La millor solució rebrà un premi per valor de 500 euros per l'escola. L'ESGAE ha fet inspeccions a diferents comerços de Terrassa. La intenció és assegurar-se que els locals compleixen amb els drets d'autor. Davant aquest fet, l'Ajuntament ha adreçat una carta a l'entitat per evitar que aquesta campanya perjudiqui el sector comercial. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha demanat per carta a l'ESGAE que no sancioni comerços i locals de restauració per garantir el compliment de la Llei de Protecció dels Drets de Propietat Intel·lectual. Segons l'equip de govern, diversos comerços han rebut recentment la visita de personal de la Societat General d'Autors d'Espanya per fer-los una inspecció. En la seva carta, Aguado manifesta la seva comprensió envers les campanyes de l'ESGAE sempre que tinguin una voluntat informativa i no sancionadora. D'aquesta manera, molts comerços podran rectificar sense haver de pagar cap multa. L'Ajuntament vol defensar així el comerç, un sector ja molt castigat per la crisi. També s'ha demanat a la Direcció General de Comerç de la Generalitat que velli per a que les reivindicacions de les societats d'autors tinguin una incidència mínima en el comerç. La companyia italiana TrustRisk ha tancat un acord per la compra de la terrassenca Cicor Internacional, una corredoria d'assegurances del grup Nortia Corporation. El grup italià vol expandir-se internacionalment i l'operació permetrà consolidar Cicor en el mercat espanyol i internacional. Els nous propietaris del 100% de Cicor han ratificat Jesús Cortés com a director general de la companyia. Actualment, aquesta empresa té uns 20.000 clients a tot l'estat. El 80% són mitjanes i grans empreses.
Cara i creu per als equips de waterpolo del Club Natació Terrassa a la Copa Catalunya. El conjunt masculí no va tenir problemes per eliminar el Mediterrani i accedir a les semifinals, mentre que el femení, tot i fer una gran eliminatòria, va caure a mans del Sant Andreu. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per a les semifinals de la Copa Catalunya masculina de waterpolo, després d'eliminar aquest dissabte el Mediterrani. En el partit de tornada de quarts de final disputat a l'àrea olímpica, el conjunt de Dani Nart ha guanyat per un contundent 17-9. Els barcelonins havien de fer un match pràcticament perfecte perquè tenien 7 gols de desavantatge del primer partit de l'eliminatòria. L'equilibri ha estat la tònica predominant en els primers minuts, però a poc, el Natació ha anat obrint una important escletxa en el marcador. Especialment en el darrer quart, on els agarencs han estat superiors. Dissabte, a la 1 de la tarda i a les instal·lacions del Mataró, el Natació s'enfrontarà amb l'Atlètic Barceloneta en semifinals. El Barceloneta ha solventat la seva eliminatòria amb molta solvència i és un waterpolo que exigeix un ritme molt superior. No? Nosaltres tenim un ritme, però el Barceloneta té una estructura, té un conjunt que et marca una intensitat de joc importantíssima. Si a això li afegim que el reglament afavoreix afavoreix el joc d'atac, però també limita una mica les accions defensives, no? deixes de poder treballar més en força en defensa, aquests equips més ràpids, aquests equips que penalitzen el teu error, doncs es veuen molt beneficiats. Qui no ha pogut accedir a les semifinals és l'equip femení de la natació, tot i fer una excel·lent eliminatòria amb el Sant Andreu. Després de l'empat a 11 en el partit d'anada a Terrassa, aquest dissabte les de Xavi Pérez han caigut per 14-12. Les agarenques han anat de menys a més. Després d'encaixar un parcial de 5-0 i anar 4 gols per sota en el marcador, el Natació ha mantingut molt viva l'eliminatòria en dos grans últims quarts. L'11-10 en els primers minuts del darrer període ha permès somiar amb la remuntada, però el Sant Andreu ha estat més decisiu en el tram final i no ha donat opció a la sorpresa. Toca pensar ja en la Supercopa d'Espanya, on les terrassenques s'enfrontaran al Club Natació Sabadell. I en bàsquet masculí, derrotes dels tres equips agarencs. El Club Natació Terrassa va perdre contra el Sant Andreu de Natzaret per 81-86 en un final polèmic. El Sant Pere va caure davant el River Andorra B i l'Esfèric amb el CC. La primera victòria a casa resisteix al Club Natació Terrassa. Després de guanyar la setmana passada a Girona, els de Vicente Gómez sumen dues derrotes en dos partits al pavelló del Centre d'Esports Bonaire. L'última aquest diumenge en perdre davant el Sant Andreu de Natzaret per 81-86 en un partit polèmic i que es va acabar decidint a la pròrroga. El Natació va mostrar un joc irregular en diferents fases de l'enfrontament. Els primers 10 minuts van estar marcats per un excel·lent percentatge en el tir de camp de tots dos equips, però especialment dels agarencs. Van destacar les aportacions de Jaume Sant Andreu, autor de 27 punts des de la línia exterior, i de Xavi Góngora sota els taulells. El 30-20 del primer quart, però, no va tenir continuïtat. El Natació es va trobar amb un rival que va incrementar la seva pressió en defensa fins al punt que els badalonins van capgirar el marcador al descans, arribant-se amb 40-43. A la represa, els terrassencs van dur la iniciativa, però no van saber sentenciar. El Sant Andreu, des de la línia de tir lliure, va forçar la pròrroga a 3 segons per al final en una decisió polèmica dels àrbitres. I en el temps afegit, els visitants van acabar adjudicant-se el triomf. El Natació és 11è al grup primer de la Copa Catalunya. En el grup segon tampoc van anar bé les coses els altres dos representants agarencs. El Sant Pere Salmania va caure davant el River Andorra B per 65-62, mentre que l'Esfèric va sortir derrotat de la pista del CC per 70-55. I tampoc podem parlar de victòries de la categoria femenina. La JET Terrassa va perdre amb el Cornellà i la JET B davant el Macer Club de Bàsquet Tarragona. La Joventut Esportiva Terrassa continua sense guanyar a casa. En el segon partit a Can Jofresa, el conjunt de Pere Sancerni va caure per 59-73 amb el Club Bàsquet Cornellà. Amb un bagatge d'una victòria i dues derrotes, les agarenques ocupen la penúltima posició al grup segon de la Copa Catalunya Femenina. Tot i començar bé el partit amb les idees molt clares en atac, la JET es va trobar amb un rival molt combatiu i que va treure profit de les individualitats de les seves millors jugadores. L'equilibri dels dos primers quarts, arribant-se amb un tempteig de 29-28, al descans es va trencar la represa. L'equip de Sancerni es va estavellar amb la defensa visitant i el Club Bàsquet Cornellà, molt més regular en les seves accions ofensives, va acabar emportant-se el triomf. Tampoc va ser una bona jornada per als dos equips terrassencs que militen a la primera catalana.
La Jet B continua sense conèixer la victòria i suma dues derrotes en dos partits. Dissabte va perdre a casa davant el Messer Tarragona per un ajustat 50-53. L'equip de Jordi Segura va anar a remolc pràcticament tot el partit, però va saber competir fins al final i va tenir opcions d'adjudicar-se el triomf. En els darrers minuts, però, la major veterania de les visitants va acabar decidint. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va sumar la primera derrota en perdre per 59-51 a la pista del Club Bàsquet Prat. La Plaça Vella ha acollit aquest dissabte la cinquena edició de l'Spinning Day, organitzat pel gimnàs Squash 4. Instructors procedents de diversos punts de l'Estat i fins i tot de Portugal han ofert 4 sessions als aficionats que s'hi han apropat. Més d'un centenar de persones s'han citat a la Plaça Vella aquest dissabte a la tarda per participar a l'Spinning Day Terrassa, una iniciativa organitzada pel gimnàs Squash 4 i que ja ha arribat a la seva cinquena edició. El responsable, Jordi Font, s'ha mostrat molt satisfet amb el resultat final. Ve gent molt preparada, són events molt exigents i la veritat la gent s'ho passa molt bé. A part de que de les 4 sessions que fem, doncs hi han de tots els nivells. Es comença amb molta suavitat i a mica que passen les hores és encara és més exigent. Instructors procedents de diferents punts de Catalunya, de Saragossa i fins i tot de Portugal han estat els encarregats d'elevar les pulsacions entre tots els participants. L'spinning, en definitiva, és un camí, una ruta, una simulació de ruta, com si anessis en bicicleta a l'aire lliure. I les emocions són la ment, el cos i la motivació que tu puguis tenir. Sota l'eslògan «La perseverància i la continuïtat és el camí de l'èxit», molts adeptes a aquesta modalitat esportiva no s'ho han volgut perdre i han animat els responsables a pensar ja en la propera edició. L'entitat Prodis, juntament amb Vallès Golf, han lliurat aquest diumenge els premis del torneig solidari Handicap for Handicap, en benefici dels drets de les persones amb discapacitat. Amb aquesta iniciativa, Prodis recapta fons per a les més de 300 persones amb discapacitat psíquica, paràlisi cerebral i malaltia mental, ateses als tallers i habitatges de l'entitat. Els terrenys del Vallès Golf, els plans de Bombilà, han acollit durant 3 dies el que ha estat la 9a edició d'aquest Handicap for Handicap. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha participat en el lliurament d'aquests premis en un acte presentat pel caricaturista Eduard Torres, més conegut com Don Eddy. Jo he tingut l'honor durant molts anys de ser president de Prodis, però per motius de... Els Museus Nacional de la Ciència i la Tècnica engega una sèrie de renovacions a la façana, la recepció i el pati. Un d'aquests primers canvis és l'ús de la botiga com a nou espai per a exposicions sobre empreses centenàries catalanes. La primera mostra que acull aquest espai està dedicada a l'extracció de potassa a Súria. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica estrena exposició en un nou espai que a partir d'ara es dedicarà a les empreses centenàries catalanes. Potassa a Súria, 100 anys, està dedicada al jaciment de potassa més important de Catalunya i a la seva incidència en l'evolució de la societat. La irrupció d'una activitat minera i industrial de gran magnitud va suposar un canvi radical en l'evolució de Súria. Són milers els treballadors i milers les famílies que han progressat gràcies a aquesta activitat industrial en el decurs de tot aquest segle. D'una manera directa, treballant per a l'empresa dins o fora de la mina, o indirecta. I això té un cert paral·lelisme amb Terrassa. En el fons, Súria és el que ha fet que sigui la indústria vinculada a la potassa, com Terrassa és i ha estat el que la indústria tèxtil, al final del segle XIX, començament del XX i durant el segle XX, va significar per Terrassa la indústria tèxtil. Ha marcat d'alguna manera la seva fesonomia econòmica, social, fins i tot universitària. Des d'aquest dilluns a la tarda, la mostra es pot veure al vestíbul del museu, on fins ara hi havia la botiga. La nova ubicació és el primer d'una sèrie de renovacions i canvis que hi haurà a la façana, la recepció i el pati històric de l'edifici modernista de la Rambla, que s'obrirà al públic. Amb la mostra, l'Ajuntament de Súria, l'empresa Iberpotash i el Museu de la Ciència volen donar a conèixer com funciona una explotació minera, els materials que s'extreuen i l'ús que se'ls dona. I tot emmarcat en l'evolució humana, urbanística i social de la ciutat i la seva comarca.
Fet amb materials com el ferro o la fusta, l'exposició recull documents i testimonis de persones vinculades al món miner. La mostra també obre una mirada al futur amb nous projectes i oportunitats, malgrat els 100 anys d'activitat extractiva. La terrassenca Sílvia Puig ha guanyat el Premi Animació i Còmic del concurs de còmics Ciutat de Cornellà. Ho ha fet amb el seu treball de final del màster en animació, un curt d'un minut de durada realitzat en animació tradicional 2D que ens explica una història d'amor amb molt sentit de l'humor. La terrassenca Sílvia Puig ha guanyat el Premi Animació i Còmic del concurs de còmics Ciutat de Cornellà amb l'obra Mon Amour. És el primer guardó que ha aconseguit aquesta il·lustradora de 28 anys, formada en batxillerat artístic, il·lustració i animació. Home, amb la feinada que vaig tenir, i jo ho vaig agrair molt. A mi quan em van trucar i em van dir que havia guanyat, estava tan emocionada la noia que em va trucar, em va fer una gràcia. I em vaig quedar, ostres, en sèrio, però és que he quedat semifinalista o no, que has guanyat, què tal? I no m'ho creia, era com, ostres, que fort. El curt, de poc més d'un minut i en animació tradicional 2D, és el resultat del seu treball final del màster en animació. Tot gira al voltant d'una història d'amor. Estava acostumada a veure moltes pel·lícules o també moltes històries així romàntiques on idolatren tant a la noia, i són els nois els que han d'anar perseguint a la noia com si fos algo impossible d'aconseguir, impressionar i doblegar. Vaig dir, però escolta, que a les noies també ens costa molt d'impressionar el noi que ens agrada, i això no és molt just que diguem. La Sílvia no descarta cap influència ni cap tècnica, per això els seus dibuixos són variats, tant com el seu estil. Molt versàtil. No... Al principi em pensava que era algo dolent, però no... No m'he limitat, si més no, a un tipus d'estil, a un tipus de fer que sigui propi de mi. Abans d'aconseguir aquest guardó, només havia participat en un altre festival. No descarta presentar-se a d'altres certàmens, tot i que el que realment li importa és fixar-se en nous reptes laborals. És molt difícil treballar per tu mateix i el que fas és buscar algú que necessiti o que busqui alguna cosa i que tu puguis fer per així tenir més volum de feina i poder-la ensenyar. I alhora et poses a prova i vas aprenent sobre la marxa. Amb tot, el somni d'aquesta jove il·lustradora és dedicar-se a l'animació. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha fet la cloenda aquest dilluns al vespre del grup de treball Capitalitat Projecció, corresponent a la segona fase del procés d'elaboració del llibre blanc de la cultura a Terrassa. Aquest grup s'ha reunit a la biblioteca del Districte 3 amb la segona i darrera trobada de treball. En aquesta fase s'han creat 5 grups de treball del llibre blanc: governança, capitalitat, projecció, innovació i creativitat, connectivitat i cohesió social, que es reuniran en dues ocasions cadascuna, entre el 17 de setembre i el 8 d'octubre. El període que és desconegut, trucar l'origen de Catalunya amb el món ibèric, i això que veurem Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Tenen més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i a través del Facebook i del Twitter. Gràcies per ser-hi un dia més, que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.